Doncs mira, jo vaig començar el meu negoci el 2009 i en aquell moment tenia 24 anys. Venia de treballar en un altre centre de fisioteràpia i bueno, notava que hi havia una mica de manca de reconeixement perquè jo en aquell moment li portava al centre i al final vaig pensar, doncs, per portar-li un altre, me'l porto a mi mateixa. Jo més aviat la discriminació que vaig patir va ser com molt al principi del negoci i més aviat per ser jove que no per ser dona. Una vegada vaig poder demostrar que, tot i ser jove, podia ser una gran professional, no he tingut cap altre tipus de problema. A nivell personal, sento com si tingués un ull de mira que no em deixa mai baixar la guàrdia. I això és el que costa de compaginar, aquesta pressió entre lo professional i personal. Sí, jo penso que per ser dona, aquest ull de mira que tens a sobre és una mica més fort que no pas si fos home. Al final, jo em trobo moltes converses dins de la sessió, per exemple, de fisioteràpia, en el que ells entenen que a nivell professional jo ja he demostrat el que sóc, però a nivell personal tothom es qüestiona com puc estar portant aquest nivell professional amb el meu personal. La pregunta sempre és, són les 8 del vespre, on tens els nens? Jo sí que penso que aquesta pregunta a un home no li farien. La meva dificultat és lluitar contra l'etiqueta que et posen per ser una dona empresària. Això és el que m'està costant de lluitar. La lluito a mi mateixa perquè el meu tarannà ja surt voler-ho fer tot bé, però la pressió social de ets empresària i ets dona, has de ser una superwoman, em costa molt de trencar i penso que és massa pressió, però ho aconseguiré. A veure, fins que vaig ser mare em va costar molt canviar el rol de soc només empresària i ara de cop he d'incorporar el ser mare. Fent més hores de gestió, menys hores de físio presencials, jo ho he pogut fer perquè tinc una empresa i m'he reconvertit més en la part de gestió per fer menys físio, però ha estat el meu esforç per conciliar-lo. Jo la primera recomanació seria l'eslògan de llença't. És a dir, jo en els 13 anys que fa que tinc aquest negoci m'he llançat diverses vegades. Em vaig llançar quan vaig obrir, em vaig tornar a llançar quan vaig ampliar el meu local petitet on vaig començar i després em vaig tornar a llançar en època Covid. El segon consell que jo els donaria és que es fiquin un objectiu clar de què necessiten per viure bé. És a dir, jo faig un negoci perquè és la meva vocació, però és un negoci que t'ha de portar diners fins a on necessito. L'objectiu pot ser molt clar, però el camí fa que et vagis com fagocitant dins del teu negoci i no vegis mai al final de quantes hores li has de dedicar. Així que si et llences, tens un objectiu clar i et saps ficar els teus propis límits, seràs una mega empresària.